Benvinguts a Parlem de Ciència, benvinguts a un nou vídeo del canal. Us en recordeu d'aquelles nits d'estiu sense cap núvol al cel, amb la lluna plena i tot ple d'estrelles, els grills cantant i tot al teu voltant de cuques de llum? Cuques de llum? Per què les cuques de llum fan llum? On tenen la bateria? On s'endollen? Avui a Parlem de Ciència perquè les cuques de llum fan llum. Som-hi amb el vídeo! Doncs les cuques de llum fan llum perquè tenen un òrgan de la llum. Molt senzill. Vale, té una mica més de complicació. Les cuques de llum en aquest òrgan el que fan és hi ha una reacció química que consisteix en l'oxidació de la luciferina gràcies a la luciferasa. Quan aquesta oxidació va en conjunt amb l'ATP vindria a ser l'energia que necessiten les cèl·lules per fer tots els seus processos i que genera les mitocòndries, doncs quan aquesta oxidació i aquest ATP es troben, per dir-ho d'alguna manera, el que fan és que aquesta reacció, el resultat és la generació de llum. És a dir, s'alliberen fotons de llum d'una longitud d'ona entre els 500 i 550 nanòmetres que fa que veiem aquesta llum que genera les cuques de llum d'aquest color verdós. Però, a més, encara hi ha una altra molècula diferent que té una importància rellevant en aquesta generació de llum i és el monòxid de nitrogen. Aquest monòxid de nitrogen el que fa és que s'enganxa a les mitocòndries i, quan estan enganxats, deixa passar l'oxigen cap a dins. Per tant, si l'oxigen passa cap a dins, les cuques de llum faran llum. Però quan aquest monòxid de nitrogen no està enganxat en aquesta mitocòndria, no podrà passar l'oxigen. Així, aquest monòxid de nitrogen el que fa és actua com a interruptor de l'oxigen i per tant quan està enganxat i deixa passar oxigen hi haurà llum i quan no està enganxat no deixa passar oxigen i no hi haurà llum. Per tant aquest monòxid de nitrogen vindria a ser el principal responsable d'aquesta intermitència lumínica que fan les cuques de llum. Però em direu, per què m'interessa a mi el monòxid de nitrogen i l'intermitència? Sí, ja sabem com fa llum. Però la intermitència és molt important a les cuques de llum, ja que no totes les espècies de cuques de llum tenen la mateixa intermitència de la seva bombeta. Així, els mascles generen aquesta senyal lumínica i les femelles de la seva mateixa espècie són capaces de detectar quin mascle és de la seva mateixa espècie i així s'hi poden anar a aparellar. Com passa tot en la vida, quasi, com més potent és aquesta senyal lumínica, vol dir que el mascle és més bo, més jove, més apte per l'aparellament. Aquest fenomen que fan les cuques de llum i que us acabo d'explicar es diu bioluminescència, que vindria a ser la capacitat que tenen certs éssers vius d'alliberar energia en forma de llum. En el cas que us he explicat es necessita aquesta luciferina i aquest oxigen per poder generar llum, però hi ha altres animals que es diuen fluorescents que el que fan és que capten energia en forma de llum de longituds d'ona petites per deixar-la anar aquesta mateixa energia en forma lumínica, però de longituds d'ona més elevades. Per exemple, hi ha animals que capten la llum ultravioleta per després deixar anar llum blava o llum verda. Per exemple, algun d'aquests animals vindrien a ser les cuques de llum, que ja hem esmentat com funciona el seu procés de generació de llum, però n'hi ha altres com els centpeus motíxia o alguns escorpins que agafen, com el cas que hem explicat, llum ultravioleta per deixar anar llum blava. També hi ha éssers vius en forma de fong, com el Panellus stipticus, però allà on trobem més animals amb aquesta propietat, amb aquesta característica bioluminescent, és en el mar. En el mar, segurament tots teniu l'imatge del peix llanterna, el peix amb aquesta bombeta a davant, o, per exemple, la medusa arquiris, o el calamar cuca de llum, que si us interessa buscar es diu Wattasenia scintillans, o aquest típic plàncton fluorescent que hi ha a les costes del sud-est asiàtic. Però, entre tots aquests animals, m'agradaria fer incís en un animal que ha tingut una importància molt gran en la investigació i la recerca biomèdica. I aquesta és la medusa de cristall. Aquesta medusa ha estat tan important perquè 3 investigadors, Martin Chalfie, Osamu Shimomura i Roger Tsien, van aconseguir aïllar aquesta proteïna que les dotava d'aquesta capacitat bioluminescent. I per això, i perquè podeu fer-vos una idea de lo important que va ser aquest descobriment, aquest aïllament d'aquesta proteïna, aquests 3 investigadors van guanyar el Premi Nobel de Química a l'any 2008. Aquesta proteïna es diu GFP,
sigles en anglès de Green Fluorescent Protein, és a dir, en català, la proteïna verda fluorescent. Aquesta proteïna, si l'irradies amb llum ultravioleta, el que fa és deixar anar llum, altra vegada, en el color verd. Ha tingut un impacte molt gran en la recerca biomèdica, com ja he comentat, ja que, per exemple, gràcies a ella, s'ha pogut fer seguiments de gens insertats en ADN, en enginyeria genètica, en veure com cèl·lules reaccionen a certs fàrmacs, cèl·lules modificades genèticament i multitud d'exemples més que potser en algun vídeo posterior us puc ensenyar d'alguna manera perquè us en feu una idea de l'impacte que ha tingut aquesta proteïna en la recerca biomèdica. Doncs bé, espero que us hagi agradat el vídeo, espero que hàgiu entès què és la bioluminescència i quins animals ho fan i com ho fan. Recordeu que em podeu deixar likes, comentaris, seguir-me a les xarxes socials, tot això que si heu mirat altres vídeos segur que sabeu de memòria, que m'ajuda molt. Moltes gràcies i ens veiem al proper vídeo. Adeu! Sábado por la mañana, caliente sol de verano y cielo sin nubes, ni una nube. Corriendo calle abajo, saludando a mi princesa de...